La nostra feina és fer de traductor entre aquests dos mons. És aprofitar els dos potencials, el potencial del mestre que sap fer de mestre, el partner que sap molt de la seva matèria però potser no té idea de com fer de mestre, o et pot passar al revés, que el partner té ja una especialitat de, respecte a alguna cosa a ensenyar a les escoles i que també té les seves maneres de fer i que tu les has de traduir perquè no és el mateix un museu que una escola. Llavors és aprofitar els dos mons per fer emergir idees pràctiques de qualitat vinculades al currículum. Preguntes que cal fer a l'inici. Pel centre de referència seria què fem, què tenim, què sabem com a institució, què podem aportar i què necessitem per conèixer de l'escola. Per l'escola, el semblant, ajudar també a fer que no ens donguin receptes, que ens donguin idees que ens ajudin a créixer, no? Una vegada tenim més o menys això, llavors és quan hem de començar a fer el pla de treball. Què ens va passar el primer any amb els de paleontologia? Bueno, cito una mica l'escola. L'escola era una escola amb un equip directiu molt potent, amb moltes ganes, que d'entrada ells van veure ser magnet com un regal, però era una escola que treballava amb llibres de text i que tenia els seus horaris. Amb el David, una vegada ells havien fet tots els acords, vam anar a veure els investigadors. Vam aconseguir que hi hagués un investigador per classe. ¿Vale? I amb l'escola vam decidir que durant aquell any podien fer-ho o seguit o com volguessin, només farien un projecte o recerca a l'any. Jo els ajudava a planificar-lo, després els vaig donar un guió per planificar, després van venir els investigadors i els van ajudar. Tot quedava molt bonic. Però les coses no són així. A veure, la majoria de la gent més o menys es van anar entenent, però hi van haver algunes coses una mica raretes. Llavors és quan ens vaig adonar més que necessitàvem un traductor perquè aquí hi havia alguna cosa que no acabava d'anar. El segon any vam ja fer, hi havia molts menys investigadors, els hi vam demanar que fessin formacions concretes als mestres perquè els mestres també en sàpiguen més. Llavors també el que vam fer és que es va donar la casualitat que a Sabadell hi havia una exposició que era sobre els ous, no sé com es deia, era sobre els ous de dinosaures. Llavors vam demanar a un paleontòleg que ens expliqués als mestres tot el que hi havia en aquella exposició, que era una altra manera d'entendre que hi havia allà, perquè després els mestres hi portaven els nens. Bueno, vam fer també aquesta formació i d'allà també es van treure moltes idees, es van poder fer altres recerques, altres, perquè llavors l'escola ja va començar a plantejar-se dues coses. Una, anar deixant els llibres, que ja gairebé els començaven a deixar, i la segona, buscar espais per poder parlar del que passava a les seves classes. Al final de curs es va tornar a fer la cloenda semblant a l'altra, però també vam fer una altra cosa que va ser trobada amb pares i mestres que ningú d'ells sabia el que els hi esperava amb paleontòlegs. O sigui, el paleontòleg venia, els hi proposava un repte i els pares i mestres treballaven junts. Un altre dels objectius que teníem era que es parlés de l'escola Samuntada, les botigues, el mercat, el forn. El que vam fer va ser, ens van deixar rèpliques, que cada una d'aquestes rèpliques pot valdre 6.000 euros, ens les van deixar. Els nens van fer tota l'exposició, van fer tot com es fa tot amb les datacions. I els nens eren els que explicaven el museu, van fer la botiga, van fer, bueno, tota la història aquesta. El quart any, vam demanar als mestres, veient les necessitats que tenien, vam demanar dos xerrades externes. Llavors, l'últim any, el que vam fer va ser fer una revista, una publicació ben editada sobre si tu un cap de setmana vols saber de paleontologia amb els teus fills, a on has d'anar i com hi has d'anar. I a més, a on dinar, a on dormir, altres coses que es podien fer allà, o sigui que van fer tot un treball, i després van fer un mapa allà, aquell any van fer com una mena de fira.
una fira al pati de l'escola per tots els pares que volguessin, on hi havia cada classe el que havien fet. Llavors, si uns havien fet una cosa com d'això de buscar restes, doncs tenien aquesta paradeta muntada i llavors aquí participaven tots els nens de l'escola, des dels de P3 fins als grans. I allà és on es va inaugurar i repartir la revista, diguéssim. Llavors, com que el paleontològic ha anat patint aquesta crisi, doncs ara últimament ells no es resignen a no tenir partner i com que volen tenir partner i estan al costat del taulí, han lluitat i ara són partner amb el taulí. Vale. I ara, en principi, s'ho fan sols, tot i que jo de tant en tant hi vaig, però ara ja s'ho fan sols. Vale. Aquest és un procés, diguéssim, que està tancat.